Som aquí, tossudament alçat, proclamem el nom, el temps i allò que ens doli per tant. Si vols amb els punys ben oberts, si cal amb els punys ben tancats, per mort que el somni que tenim junts es faci possible. Novament i deslliurats d'enyors, gent d'allà i d'aquí. Bueno, són les 9 del matí i estem sortint de Ripoll a fer la ruta del dia 22. Vinga, cap allà que ens anem cap a Camprodon, Setcases, Espiravell, i esperem que el temps ens aguanti. Vinga, bueno, una via verda molt maca, com ja sabem i ja coneixem. Susana, anem bé? Anem bé. Sí? De moment, sí. Animada? Sí! Bueno, vinga. Ei, Cristina, què tal? Sí, aquí estem. Bueno, Molt animats. molt animats, molt bé. Vinga. Que el tot sigui per la terra. Hombre, a ver, ¿qué tal? ¿qué pasa, crack? Esto es maravilloso, tío. Venga, vamos a hacer una buena salida hoy, Que viene también vengo. Venga. Como todo sea así, llegamos a Tarrasa en 5 Bueno, ya está, ya hemos llegado. ¿Cómo estamos? Molt bé. Oye, que nos vamos a... Hoy entreno y mañana flama, ¿eh? Venga. Va a ser espectacular. Uy, tan que sí, ya verás. Como Sí, cada año. Hombre. Es estupendo, la vegetación guapísima. Y tanto que sí. Norberto, ¿Qué tal? ¿Cómo estás? com va això? Pues molt bé, en bona companyia i bon Vinga. paisatge. Guaita, que guapo. Ja la tornem a liar una altra vegada, Estem eh? a 16 graus, eh? I 16 graus, estem de conya, tu! Bueno, estem arribant a l'estació de Sant Joan de les Abadesses. Aquí parem, aquí hem descansat una miqueta aquí a la Via Verda i ara ja seguim. Vinga, anem a passar el pont aquest. Bueno, el riu Ter, maquíssim, però hem d'anar amb cuidado perquè aquí aquest pont es mou molt, eh? Muy bien, José Luis. Qué crack. Está jodido, ¿eh? ¿Estás aquí? Muy bien. I sobretot mira endavant, perquè Venga, que llega ahora sin mano. el Yuyi, Ahora sin mano. Venga, molt bé. Hala, ya está. Estava el Yuyi. Se puede romper. Venga, espera, vamos a apartar. Cuidado. Venga, molt bé. Vamos, vamos. Ahora sin mano. La Loli sin mano. La Loli viene detrás. No corras, Loli. Molt bé, tio. Molt bé. Molt xulo. Molt xulo, home. ¡Como baila fuerte! Eso puente. Muy bien. Venga, perfecto. La flama, Ja està. la flama. Molt bé, Cristina, molt bé. Bueno, al pont de Camprodon. És molt maco, eh? Bon dia. Bueno, una font a Vilallonga del Ter. A veure, anem a veure... Anem a veure la proteïna. Algú se la vol menjar, la proteïna aquesta? Sí, yo, mira. Vinga, dale agua, dale agua. Ay, ay, que se refresque. Bueno, estem arribant a Setcases. S'estan nuvolant. Veurem què passa després. La pista forestal que porta cap a Espinavell. Ara falten 24 quilòmetres. És la 1:30. S'està tapant. Ha refrescat bastant, fa molt bona temperatura i veurem què passa.
Bueno, paisatge fantàstic, eh? Que maco. Bueno, dins la pista aquesta d'Espinavell està plovent una mica. Vinga, Cristina, estem arribant! Fantàstic, eh? Fantàstic. Bueno! ¿Has visto el mirador que había ahí atrás? Sí, sí. I el voltor. Susana! Artista! Què tal? Molt bé. Així m'agrada. A ver qué cara poner. A ver. Bueno, aquí, qué práctica, José Luis. Ah, dale. Mira el de yo, cómo lo llevo. Muy bien. Bueno, una passada, Està plovent, està tronant, però bueno. Ahora aquí a cubierto, llamamos. Venga, aquí con el paraguas. Sin aventura. Con llançons. Amb els llençols, con el paraguas, que no se moje. Que no se puede estar tapado, ¿eh? Sí, pero al menos las sábanas que no se mojen. 4:30 al matí, a Espinavell, y vamos a marchar ya, Pepe, estás aquí saliendo por la tele, Vámonos, que nos vamos. Venga, Vamos, que nos vamos. Su, animada? Vinga. Si no hay luz. Vinga, 4:30 al matí, sortint d'Espinavell, en direcció a Ripoll. En punt, Ripoll, i el monestir de Ripoll. Bueno, hem acabat d'esmorzar a Torelló, són les 8 del matí, comença a fer calor i, bueno, doncs anem direcció a Manlleu-Vic. Bueno, acabem d'arribar a Vic. Estem a l'antic camí de Malla, a les 9 menys quart hem passat per Vic, i ara direcció Malla. Saludat! Bueno, ja estem a Tona. En Tona, 9:15. Muy bien, Pepe. Ahí estamos. Bueno, estem al Mas Estebanell de Tona. Restaurant. Aquí veient el... Lleva el pollo. Ya ves tú cómo se me lleve la cámara. A veces hay un huevo, aquí hay un huevo de avestruz, como una pelota. Esto que tiene huevo, Bueno, 11 del matí i estem entrant a Sant Feliu de Codines. Mira, aquí està el bar. Hem parat al bar de sempre, el bar Talaet de Sant Feliu. Ja anem arribat. Ja estem arribant. Bueno, una mica de relax. Acabem de sortir de Sant Feliu de Codines. Hem pres una cerveseta o dues i els ànims tornen a estar a dalt de tot. Moltes ganes de portar la flama. Aquí la gent amb molta il·lusió. Veiem aviat. Bueno, 3:45 i entrem a Sabadell. No. Venga, Torre de las Aguas. De Sabadell. Al fin hemos llegado, a costa, pero ha llegado. La 1:15. Bueno, ja tenim aquí el José Luis portant la flama. Acabem de recollir i s'ha incorporat el Joan Alsina. Joan, saluda! Bueno, són les 6 i estem aquí a Sant Vicenç dels Horts, a punt de posar-nos en marxa ara ja amb l'equip de Sant Climent.
baixa-lo si no el cremaràs massa. Molt bé, perfecte. Vegas, pues vengas, Vegas. Vegas i quan s'inclinen o... Vinga, va, no? Vinga, aquí, todos aquí. L'altre lliurament. Torrelles. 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 Aquí. Vale. Bueno, i ara, després de Vegas, ara estem fent el lliurament de la flama a Torrelles. T'he vist, dic, aquest em sona d'algú. Venim a buscar també torrelles de flama. Molt bé, no? Ja sé que després ara d'aquí estan allà, no? Després aquí Ja està, perfecte. Ja ha agafat, em sembla. Sí, però... a Torrelles. Bueno, comença la processó de la flama, Joan? Saluda. Bueno, entrant a Sant Boi. Bueno, arribem a Sant Boi. Molt bé. Cuidado. Bien, un año más. Un año más, sí senyor. Venga, esta es la acabada, Antonio. Què t'assembla? Molt bé. Molt bé, home. Estupendo. Què tal, Josep? Molt bé. Un altre any, eh? Un altre any. Vinga. Bé. Guapo. A ver, mi equipo. A ver, mi equipo, ¿dónde está? Ya me he enterado. ¡Toma! Bueno, la rebuda a Viladecans, espectacular, com sempre. Molt bé. Bueno, Breni, a veure, l'any que ve, altra vegada. Sí, senyor. Com m'agrada, però bueno, ja hem de fer alguna sortida més. Sí, senyor. Bueno, tot col·lapsat i anem per la Cera, els corredors i els ciclistes. Ara ja podem anar pel centre de la carretera a portar la flama. Bueno, ara es nota que estem a lava. Molt bé. Bueno, molt bé, ja estem aquí. Ja estem aquí. Tira'n una. Ole, molt bé. Tira-la aquí, Tete, aquí. Aquí, vinga, tira'n una altra aquí, amb el iaio, aquí, aquí. Vinga, tira fort. Ole, molt bé. Vale, corre. Una mosca. Que es distribueixen per les diverses rutes que travessen. Grande. Aquí sota. Epa! Eric! Som aquí, tossudament alçat, proclamem el nom, el temps i el lloc que ens doli pertany. Si vols amb els punys ben oberts, si cal amb els punys ben tancats, per mort que el somni que tenim junts es faci possible. Novament i deslliurats d'enyors,
gent d'allà i d'aquí ens donem el dret d'escriure el futur, sabent que aquest vell país potser encara és el camí que ens faci anar més lluny, ens acosti fins l'art de viure. Una llum ens crema els ulls, el desig d'un nou món des de les nostres arrels. Una llum ens crema els ulls fermament. Som aquí per conviure l'univers. Coneixent les pedres al camí, no és només un somni, també és mesura de la llibertat, l'anhel que neix en cadascú, l'afany de somiar un nou futur, que es fa de tots si ens donem la mà per un món possible. Una llum ens crema els ulls, el desig d'un nou món des de les nostres arrels. Una llum ens crema els ulls fermament.